La Vall de Segó reuneix, per la seva orografia, que protegeix els bancals de les gelades, i per l'aigua d'excel·lent qualitat que brolla a la Font de Quart, les condicions necessàries per al cultiu de l'alvocat. Una fruita amb un futur prometedor que ha aconseguit juntar els productors valencians en una recentment creada associació. Se n'hem vingut avui fins al camp de Morvedre. Les abelles polinitzen l'avocat en flor i volem aprofitar per a parlar amb Celestino Recatalà, president de la recentment creada ASOPROA, Associació de Productors de l'Avocat. Celestino, quina és la raó de muntar esta professional, diguem, interprofessional de l'avocat? Bé, és una associació que feia falta, i el per què és perquè s'està imposant aquest cultiu en la comunitat valenciana i, de moment, cada un anàvem per un costat i havíem pensat que el millor era fer una associació de tots els productors d'avocats de la comunitat valenciana. Perquè és millor agafar el bou per les banyes, diguem, no? Antes de que n'hi hagin problemes. Sí, bueno, ara que te va bé, que els preus són bons, que no tenim plagues, pues és important que ara que n'hi ha una il·lusió i la rentabilitat està ahí, pues que era el moment idóneo d'organitzar-se, perquè n'hi ha molta gent que vol incorporar-se al cultiu de l'aguacate, i sols en el cultiu i el manejo ja pensem que ajudem molt a tots els que vulguin associar-se, i de fet ja som una quantitat importantíssima, perquè n'hi ha que pensar que el món de l'aguacate en la comunitat valenciana pues és recient, dels últims 10 o 12 anys, i en els últims 4 o 5 és quan s'han fet les majors plantacions, i en tots els rogles no se poden ficar l'aguacate. I un dels hàndicaps de l'avocat és el quallat i la producció. És ara el moment, no? Ara és el moment del quallat. I entonces pensem que hem de fer-lo quallar tots els anys, perquè és becero, treballa un any sí i un any no. I l'altre descansa. I l'altre descansa, que molta gent diu l'any off i l'any on, però creiem que hem de ser capaços d'evitar la beceria i hem de ser capaços de fer-lo produir més per fanecar. L'assessorament és precisament un dels objectius d'aquesta associació? Sí, l'assessorament és una part d'aquest objectiu de l'associació. Però l'associació té reptes més importants, com pugui ser millorar el tema del seguro, que de moment sols ens cobreix la pedra i en algunes zones, que és importantíssim. Després també una marca de qualitat. Ens fa falta una marca de qualitat en Espanya i en especial en la comunitat valenciana. Després també tenim la gran sort que en aquests moments l'aguacate no n'hi ha plagues. També volem estar preparats per veure quines matèries actives es poden utilitzar en el tema de l'aguacate. I està tot per fer en el món de l'aguacate en la comunitat valenciana. D'aquesta manera no acabaríem matant la gallina dels ous d'or, no? Com ha passat en altres cultius. Sí, a nosaltres el que sí que ens agradaria és que ens començarem en unes normes de comercialització, que és una cosa i uns retos de l'associació, i creiem que ara que va bé és quan es tenen que marcar els passos que hem de donar. Nosaltres el que sí que pensem i el futur d'aquest cultiu, igual com de tots, és que hem de canviar al mercat el producte en la màxima qualitat i el major sabor que puguin disfrutar, perquè n'hi ha que pensar que en aquests moments la gran avantatge que tenim en la comunitat valenciana és que n'hi ha varietats que venen després de l'Andalusia i abans de Perú, de Colòmbia o de Mèxic, entre altres latituds, i això és l'avantatge que hem d'aprofitar i hem de vendre des de la nostra comunitat. I en quines comarques és on es podria plantar l'avocat? Una de les que se pot donar molt bé és la que estem, que és la del Camp de Morvedre. Tota la Vall de Segó, no? La Vall de Segó, en general. Després també en les zones més altes, després també tenim la Safor, la Costera, i després n'hi ha moltes termes on en els llocs més càlids també se podia ficar l'aguacate. Seguim a les Valls, on cada vegada es veuen més plantacions joves d'alvocats envoltades de tarongers. I ara hem quedat amb Pepe Navarro, un jove llaurador del camp de Morvedre que ha apostat definitivament per aquest cultiu. Vaig badant, recullo les flors de cada instant, de cada moment. Pepe, què el va fer decidir per el cultiu de l'alvocat?
Pues el pegar el pas va a ser el poc rendiment, sobretot en la Clemenules, així en la zona, no? Entonces, han hagut uns homes que han apostat per l'aguacate ja fa uns anys, les coses estan així prou bé i ara n'hi ha molt d'auge i n'hi ha molta il·lusió, no? Han pegat el pas i han plantat prou per la zona, sí. I pareix que la cosa, bueno, de fet, la cosa va avant i va més, sí. I tarda molt en créixer? Quant de temps tenen estos plantons, per exemple? A veure, esta planta, en concret, esta planta farà 2 anys ara a juliol, llavors que té un tamany ja prou considerable. I no res, a la primavera que ve la planta serà el doble i ja tindrà alguna fruita per a recollir. I entrar en producció, quan comencen a tindre fruita? En 3 anys ja diuen els llauradors que té sols traure's gastos de l'any. I la veritat és que és prou viril, la planta tira prou, sí. I en 3 anys pues, poden tindre arbres ja d'un parell de metres i 1 metre de diàmetre, sí. I començar a collir? Quan se pot començar a collir? La tercera campanya, tinga 3 anys o tinga 2 anys i mig o tinga 3 anys i mig, és una ja que ja sols traure ja els gastos de l'any. Quant de temps penses que podrà recuperar la inversió? Bueno, jo personalment calcul i recuperar inversions i tal no és algo que, sincerament, no m'ho ha plantejat. És més algo que apostes per un llarg plaç, no? És un canvi de varietats en la teua zona. En principi, els números hi sempre ho ve, evidentment, això anirà menguant, vaig avançant i vaig entrant més quilos de producció, sí. Però, bueno, en principi, és un munt més rentable que pugui ser la clementina o la taronja en aquesta zona. I mos deia Celestino que s'ha imposat el Landhass, no?, en aquesta zona. Sí. Has ficat esta? Bueno, jo he ficat de les dos. Jo pensava que apostar tota una carta, en fi, no hi ha també, que fer-ho mai, no? No hi ha que ficar tots els ous en la mateixa bueno, cistella. Jo prefiro ficar-me el hash, que ve 3 mesos abans, i tindrem, sí, una campanya de hash de 3 mesos, i després pues, a començar el hash en la part final de la temporada. Sí, així és cert que la majoria aposta per el hash. De fet, acaba Andalusia, i és quan podem començar el moato, antes que vinga Ecuador, México i companyia. El de l'hemisferi sud. Correcte, correcte. ¿Este sería un polinizador, por ejemplo? Este es un polinizador. Sí. Como puedes observar, tiene menos flor, es más oscura la piel. Sí. Y sí, un polinizador. ¿Y es una otra variedad diferente del, sí, del hash? Sí. Estas plantas trabajan menos, fan menos kilos y fan un aguacate molt més fi, pero trabajan a mucho menos. Pero estos aguacates son comestibles también, els veneu, ¿no? Evidentemente, y es comestible, está maravilloso, sí. Pero trabaja mucho menos kilos, sí. Molt bé. I veus que també fiqueu protectors, no? També teniu problemes en els conills? Bueno, el protector és un poquet per a tot. És un poquet el conill, que no és una cosa que se torne loco el conill en la planta de moment, gràcies a Déu, no? Sí. Però sí, és per al conillets, per a ardilles, per a caragol, sí, per a si algun dia tens un poquet de herbicida, i sobretot perquè d'ací per avall, sí, tots els brots que eixirien, si, sí, no tinguem el protector, al ser oscur i tal, no ramifica. Entonces, tot lo de baix... Ja no tens que tornar a aclarir-lo, ja no val, claro, i n'hi hauria que llevar-ho. I d'aquesta manera evites ja que t'eixca i t'evites la faena de nena que no val. Escolta, però és un cultiu prou agraït, no? Problemes de plagues no en teniu, pràcticament. De moment, problema del plaga no n'hi ha. No? Malalties sí, no? Sí, està sobretot lo de l'hongo aéreo. I què feu per a previndre-lo? Bueno, això se ve la motxilla en cas de plantonar. Sí. Se peguen 2 polvoritzades durant l'any. Sí. I ho portes un poc controlat. I triar bé el patró, no?, per evitar fitòftora. El pau és important, evidentment, molt important. Clar, antes de plantar aguacates, sí, lo que n'hi ha que fer és analitzar la terra, sobretot l'aulla, i, evidentment, el techo, o sigui, la zona que té és una zona càlida i tal, no? Per tant, li veus futur al cultiu de l'alvocat? Sí, sí. De fet, això va pegar un canvi brutal de llevar tarongers i clementins i ficar plantes d'aguacate. Tenim una demanda d'Europa, de Emiratos Árabes, de Canadà, de tot el món, a l'hora de preguntar per aguacates, molt interessant. Molt important, i que siguin europeus. En els pròxims anys, el paisatge de la Vall de Segó i d'altres comarques valencianes es veurà totalment alterat per la substitució del cítric per altre tipus de cultius, com l'alvocat, que no serà la solució única, però formarà part de l'estratègia de diversificació del camp valencià.